El Kaiju ha entrat a l'atmosfera. Llanceu els robots! Ui! Ha fallat el... Oh, això és fantàstic. Soc el Shiny, el groc és el color que més m'agrada i aquest és el meu germà I petit. tu ets una versió dolenta d'un robot guardià del tipus Rose, i no el meu germà. Amb què parles? Els models actuals indiquen que l'anomalia es deu a un tipus de forat de A cul. veure si ho endevino. Un imperi maligne envia kaijus a través de tot de portals per exterminar les poblacions natives i poder explotar els recursos d'aquests planetes. Si volen gresca, gresca tindran! És el meu Kaiju! Quin desastre! Els nostres robots ocupats es badussen. Atenció! Kaiju a les 6 en punt! Impossible. Els meus sensors haurien... Felicitats, Sara! Tacho! Piquem amb el pi!